manifestació exemplar. És un acte també de record i agraïment als ciutadans i ciutadanes que es van esmerçar... ¡El español! ¡Coño! ¡Respeto! El que Europa era desbalsada i devastada per les guerres de religió que destruïen vides i patrimonis. Ara sentirem aquest text en les 8 llengües que parlaven els infants, dones i homes que van morir en aquells atemptats. Sentirem el text en català, en alemany, en italià, en francès, neerlandès, portuguès, anglès i castellà. Castellano! Són les llengües dels que van morir aquell dia a Polònia. Respectar la llengua és respectar la persona. Ens ho llegiran 8 integrants de l'acte humanista que promogut per l'Ajuntament de Barcelona després de l'atemptat van dir ciutadans i ciutadanes de diverses condicions espirituals i morals. Cada un d'ells ens llegirà la reflexió de John Donne explicant-nos que cada home és un mocí d'un altre home. Endavant, com podeu.